Avui és dilluns 4 de març. Sumari. Comencem. El col·lectiu Pense Pensions Dignes torna a eixir al carrer a Sueca. Divendres, a més, es va aprofitar l'acte per fer una crida a la vaga feminista del 8 de març. El col·lectiu Pense Pensions Dignes es va concentrar divendres passat a la plaça de l'Ajuntament per seguir reivindicant una millora del sistema públic de pensions. A més, esta vegada també es va aprofitar l'acte per donar a conèixer per part d'un grup de joves feministes els motius de la vaga convocada per al pròxim 8 de març. La portaveu de Pense Pensions Dignes, Pilar Medrano, va valorar el fet que la Comissió del Pacte de Toledo s'hagi suspès en no arribar a cap acord. El que no pot ser és que 2 anys estiguen sense fer res en aquest pacte de Toledo i 3 dies abans de la qüestió de la dissolució de les Corts o que el govern diga que no va continuar, que se convoquen noves eleccions, es vulga a correcuita signar una sèrie de coses que damunt estan en contra nostra. Això ho hem vist. Com és pujar l'edat de jubilació ja no a 66 sinó a 70 anys. Fixeu-vos, això era una de les recomanacions que pretenien que se signara. Després, el factor de sostenibilitat, que és reduir, evidentment, l'import de les pensions. En pocs anys, pot ser en 5 anys, més del 30%. O sigui, una persona que avui cobra 900 euros, d'ací 5 anys se jubila aquesta persona, ja no cobrarà 900, cobrarà 270 menys, o sigui, 600, no arribarà a 700 euros. O sigui, això no pot ser. I per tant, aquestes coses s'havien de dir. Per això no van seguir en aquest cas, jo sempre ho he dit, que no estic, això és apartidista, per tant no estem, cadascú tenim la nostra ideologia, però no estem fent favor a cap partit, però sí que s'ha de dir que l'únic que se va oposar en aquest cas va ser Podemos, que ahir s'havien d'haver oposat molt més partits. Si estan els partits per a lluitar per als nostres drets, ho havien de demostrar en cada cas. El col·lectiu Pense Pensions Dignes de Sueca demanarà al nou govern que isca de les urnes el pròxim mes d'abril una reforma integral del sistema públic de pensions i un debat seriós i profund de per què el sistema públic de pensions ha arribat a les condicions que ha arribat i què poden fer per assegurar les pensions de les futures generacions. També exigiran la representativitat dels pensionistes amb la coordinadora estatal en l'organisme o taula de negociació que es cree. En la concentració de divendres passat, els pensionistes van estar acompanyats per una jove refugiada del CEAR i per un grup de joves feministes de Sueca que van aprofitar per explicar els motius de la vaga del proper 8 de març. Nosaltres portem ja 3 setmanes acudint a les concentracions que fan els pensionistes, que porten més d'un any reunint-se així, i sí, hem aprofitat avui que quedava una setmana i que a més que hi ha divendres per a cridar a la vaga i explicar un poc per què la fem, com se pot fer, llevar un poc l'aport sobre les represàries que se pugui tindre a nivell laboral. Com he explicat, tenim un fum de motius, però per a mi un poc el més central és el motiu laboral, quina és l'escletxa salarial ara mateixa, el nombre enorme de casos d'assetjament sexual que n'hi ha en els llocs de treball i la desprotecció que tenen les dones, i un punt molt important que ens pareixia en este poble és que gran part de les nostres dones estan treballant com a netejadores, no tenen ningú tipus d'assegurança i estan completament desprotegides en el moment de la seva jubilació, en el moment en el que hagueren d'estar de baixa per malaltia o el que siga, i ens pareix molt important cridar a l'organització i que aquest dia se manifesten. Des de la coordinadora estatal del 8 de març s'ha convocat sols a les dones a la vaga, però com és il·legal declarar una vaga o convocar una vaga sols per a dones, la vaga serà general. El que se demana és que siguin les dones les que paren i els homes als llocs de treball que intenten fer o cobrir un poc a les companyes, que es facin càrrec de les cures a casa, dels xiquets, a classe que intenten agarrar a punts per les companyes que no podran estar, i a la manifestació fer-nos costat, però un poc darrere, encapçalant-la les dones, clar. La concentració va acabar, com de costum, corejant les consignes del col·lectiu i cantant la cançó reivindicativa Guanyarem.